Des d'aquesta setmana, els veïns de Sant Joan de les Abadesses que utilitzen el servei de bus de manera regular estan d'enhorabona perquè ja poden gaudir de les noves parades. No ha estat fàcil arribar fins aquí perquè el projecte s'ha acabat d'executar amb un retard considerable per culpa d'inconvenients com el mal temps. La iniciativa va néixer amb la voluntat de fer un gran salt qualitatiu en la millora del servei i de la seguretat en aquest punt, on es concentra el major trànsit de la vila per ser un lloc de pas de molts vehicles cap a Ripoll i Camprodon i Olot. El Departament de Territori ha assumit el cost de tot el projecte amb una inversió de 200.000 euros. No era gens fàcil ubicar aquestes parades en aquest tram urbà de la Nacional. A mi em sembla que el resultat final és bastant òptim, tot i que és cert que les obres s'han allargat més, més del que estava previst, inicialment uns 4 mesos, finalment han sigut més de 6. En paral·lel, s'han dut a terme millores en l'entorn de les parades i aquí el Departament ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament. Treure les barreres d'aquesta zona de les voltes, això van suposar una inversió d'uns 50.000 euros. Habilitar els diferents guals perquè tota aquesta zona doncs, no tingués barreres arquitectòniques haurà suposat uns 5.000 euros. Ara bé, el consistori apunta que el projecte encara s'ha de rematar. Un dels punts més sensibles és el de la Fundació Emma i la marquesina que hi ha just davant es farà més transparent. Bàsicament per intentar que s'integri més amb l'espai i sobretot amb l'edifici de la Fundació. És un tema més òptic, un tema més visual. Els petits retocs s'enllestiran durant la segona quinzena del mes de setembre.